col·legis professionals. Una finestra oberta els 365 dies de l'any. Els col·legis professionals de fisioterapeutes som entitats de dret públic sense ànim de lucre i que no emprem cap tipus de recurs econòmic ni de la comunitat autònoma ni de l'Estat. Atès que només ens financem a través de les quotes col·legials. Gràcies a l'autoregulació professional, podem exercir la nostra professió d'una manera lliure, moderna i independent. Fem una gestió transparent, atès que publiquem les nostres memòries econòmiques i realitzem auditories externes dels nostres comptes anuals. Comptem amb qualitat certificada per segells de qualitat com l'ISO 9001-2008. Complim amb la normativa vigent d'atendre queixes i reclamacions dels consumidors referents a l'activitat col·legial o als seus professionals col·legiats per via electrònica o telemàtica. Posem a disposició de la ciutadania el registre actualitzat dels col·legiats amb totes les dades que garanteixen la professionalitat del servei i els assessorem enfront dels dubtes que els puguin sorgir sobre la seva salut i com millorar-la amb la fisioteràpia i els seus especialistes. Els professionals poden realitzar els seus tràmits de forma telemàtica en qualsevol moment a través de les pàgines institucionals o aplicacions de mòbil, que compleixen les necessàries pautes d'accessibilitat de continguts per a persones amb discapacitat. Som entitats implicades amb els problemes sociosanitaris de la nostra comunitat. Participem en moltes iniciatives relacionades amb l'educació de la salut i en projectes de cooperació i voluntariat.